Lluís, un punt, molt poc, no? Potser, tenint en compte el que hi havia en joc. Sí, la veritat és que avui esperàvem poder aconseguir aquests 3 punts. Era una jornada molt important per nosaltres, una jornada en enfrontaments directes dels rivals i bueno, no hem pogut, no podem estar contents de com ha anat avui. Què creus, quina valoració fas del partit en general? Jo crec que una primera part on l'equip ha estat jugant molt bé i per errades d'atenció, d'actitud, d'intensitat ens han fet 2 gols del no-res perquè no eren ni jugades gairebé de perill i ha sigut un hàndicap molt important durant tot el partit. L'equip ha continuat treballant, hem pogut arribar al descans perdent només d'un gol, hem sortit bé, hem fet el primer gol, el segon gol, però després l'equip li ha faltat una miqueta una marxa més per poder guanyar el partit i la Constància també ha tingut les seves ocasions per poder guanyar el partit. Preguntes? L'equip a la primera part s'ha vist un Llagostera que tocava molt, que feia un futbol molt de toc i generava ocasions. En canvi a la segona, potser un futbol més directe, no s'ha aconseguit aquesta sensació tant de perill, no? Com ho veus? Sí, és el que estava dient. La primera part crec que el joc ha sigut molt bo per part nostra i incomprensiblement estàvem perdent 0-2. Llavors, bé, a la segona part iniciem bé el partit fent l'empat i després suposo que el nerviosisme ens ha passat una miqueta la responsabilitat i això ens ha fet no intentar jugar tant i llavors quan hem tret per jugar més directe hem començat a tocar al final, vull dir, no hem interpretat bé els tempos del partit. Parlaves de que hi havia nervis al final del partit, però al principi pot ser que l'equip hagi sortit amb els nervis, amb la pressió aquella de que s'havia de guanyar. Jo crec que no, jo torno a dir que la primera part de l'equip ha sigut molt bona, exceptuant 2 accions puntuals on l'equip li ha faltat treure una pilota dins de l'àrea quan està votant que s'ha de treure, hem generat ocasions, hem tingut moltes ocasions. Jo crec que la sortida de l'equip ha sigut força bona i concentrats en aquest aspecte, sapiguem que ens ajudàvem molt, no? Però 2 vegades defensives ens han donat vida amb ells. El primer gol, si no recordo malament, sembla que no el fem nosaltres mateixos, no? Llavors això ha sigut un lastre molt important durant tot el partit, però jo crec que l'equip s'ha sobreposat i quan millor ho tenien, que arribàvem a aconseguir aquest empat a 2, només iniciar la segona part, ens ha faltat una miqueta de saber en certes fases del joc com havíem de jugar. Són ja unes quantes oportunitats perdudes per estripar la classificació, podríem dir. Òbviament que no és volguda aquesta situació, però no sé si hi ha la sensació que es pot estar jugant amb foc en aquest tram final de Lliga. Està clar. Tots els equips arribem al final de temporada molt al límit i tots els resultats costa molt treure'ls endavant, tots els equips, la Constància no... Està clar també que venia a jugar-se-la, era una de les últimes ocasions que tenia i l'ha aprofitat molt bé. Llavors, oportunitats, la nostra idea era que ojalà haguéssim guanyat amb claretat i no haguéssim patit el que hem patit avui. Però bueno, el futbol té això i anirem la setmana que ve llevant pels 3 punts, ens queden 2 finals i les hem de lluitar al màxim per poder fer el play-off. A nivell de plantilla, calcules recuperar el Marcelladès, potser la setmana que ve? Esperem. Encara aquesta setmana no està del tot, mirarem a veure si durant la setmana com evoluciona i a veure si ja el podem tindre i serà un jugador més a sumar per poder aconseguir aquests punts vitals que tenim al camp de Llevant. Un equip que també, com a Constància, s'ho estarà jugant tot, perquè si no tinc mal entès, el Prat ha empatat 2-2 al camp del València Mestalla i això fa que molts equips de la part de baix encara tinguin opcions de sortir d'allà, no? I això fa un rival molt perillós. Psicològicament s'haurà de treballar molt durant la setmana? Està clar, com moltes setmanes se'ls ha de fer veure als jugadors que estem allà, que encara estem lluitant per fer una cosa molt gran i que l'hem d'intentar entre tots tirar-ho endavant. Està clar que avui l'equip queda tocat per no haver aconseguit aquesta victòria, sent conscients que tots els equips s'hi juguen molt. Vull dir, no podem deixar de banda que el Constància ha fet un molt bon partit, ha sabut jugar les seves cartes, hi ha un equip que ha ficat ha canviat totalment el seu esquema de joc que estava jugant últimament per dins d'aquest camp i bé, intentarem revertir aquesta situació, intentarem treure els 3 punts i que aquest punt sigui molt bo. No sé si teniu por que en aquestes últimes 2 jornades la pressió passi una mica de factura de l'equip, de veure's aquí dalt amb la classificació tan apretada com està. Li passarà la factura a Llagostera, li passarà al Nasti, li passarà a l'Hospi, li passarà a tothom. Jo crec que quan estàs aquí dalt tothom tenim la pressió, tothom en el moment que arriba a dalt, possiblement nosaltres som els que menys pressió haguéssim de tindre, perquè som un equip que ha entrat aquí en el play-off durant tota la temporada amb un poble de 8.000 habitants i venim amb equips que tenen un potencial espectacular. Llavors, nosaltres la pressió la tenim, ens la fem nosaltres mateixos, però no serà menys que la que tinguin els altres equips de la categoria. Res més? Molt bé.